Aquest estiu tots els dispositius territorials de la Guàrdia Urbana tindran entre les seves prioritats evitar precisament aquesta ocupació abusiva de l'espai públic. No es tracta aquí de perseguir persones, sinó de perseguir una pràctica que és la de la venda ambulant no autoritzada. No és un problema només dels manters, que moltes vegades són els subjectes més vulnerables. I ara el que vull anunciar són 40 plans d'ocupació nous que estaran disponibles de manera immediata un cop hem identificat els potencials llocs de treball així com les persones beneficiàries. Som conscients que hem de fer més coses. En els propers dies, per exemple, posarem en marxa una campanya de comunicació també per fomentar el consum responsable, per dissuadir els turistes de comprar aquests productes, perquè tindrem una assistència molt massiva de turistes, al mateix temps que fomentem el comerç local.